Liceu Under 35, el podcast. powered by Seat Mo, amb Juliana Canet. I Marc Lesan. Bon dia, som la Juliana Canet i en Marc Lesan al meu costat. Probablement les dues persones més guapes de Catalunya. Sense el probablement, ja opino, les persones més guapes de Catalunya. I aquest és el segon episodi del podcast de Liceu Under 35, on sobretot volem passar-nos-ho bé. Perquè és el més important, riure una mica, que això va molt bé per la pell, va molt bé pel cos, pel cor, per l'ànima, per tot. I també intentar aprendre el màxim de coses, perquè mai està de menys i perquè el saber no ocupa lugar. Esclar que sí, tu, escolta. Importantíssim, abans de seguir veient aquest podcast o escoltant-lo, calpareu, aneu a la web de Liceu Under 35 i us hi registreu per formar part de la nostra comunitat i poder venir a veure òperes clàssiques a preus accessibles. Estem parlant de 20 euros. 20 euros. És el que teniu suelto. És el que teniu en plan amics No del hi ha sofà. excusa per no venir. Escolta'm, mai ha estat tan assequible. Deixeu-vos de Netflix, de filming i de ximpleries en comptes de passar els vostres dies espaterrats al sofà, que no sabeu ni què esteu veient ja perquè s'ha posat en automàtic. Podeu venir a veure òpera per 4 duros gràcies al programa de Liceu Under 35, on hi haurà sessions assequibles, DJs, food tracks... La pregunta és què no hi haurà. Què no hi haurà? A més, avui venim a parlar de la segona òpera que podeu veure gràcies a Liceu Under 35 aquesta temporada i en parlarem amb en Víctor García de Gomar, que és el director artístic del Liceu, i estem parlant de coses importants. I parlarem de l'òpera War Requiem, que s'estrena el 22 d'octubre, però que podeu veure vosaltres ja en preestrena el 19 d'octubre, ja, pel que dèiem, amb preus molt assequibles, 20 euros. Abans, però, perquè us agafi una mica de ganes de venir aquí al Liceu, en Marc i jo us hem preparat una peça on anem a veure una òpera i us ho expliquem. Què tal l'experiència? La nostra primera òpera, Hem El fet un Julio petit li va blog, manar. Un petit blog. Sí. Hem fet una mica de youtubers. Sí, i una miqueta de reporters allà, Sí. en plan d'escena. Dintre vídeo. Aquí ho teniu. Eo. Nois i noies, estem molt contents. Avui som al Liceu per veure una òpera que es diu Lucia di Lammermoor i que va sobre una parella d'enamorats que, oh no, el seu amor no és possible perquè les seves famílies importantíssimes estan enemistades. Bueno, ara faré un comentari una miqueta... És com Romeo i Julieta, no? Podríem dir que és una mica Romeu i Julieta. Aquestes històries d'amor així, una mica de carnisseria, ens agraden bastant a casa. Ja comença a haver ambient, Ja he vist gent aquí, alguns arregladets, alguns no tant, però bueno, he vist gent ja entrar i ojo, perquè s'han de preparar. O sigui, és una obra que dura bastant entre que està l'obra i després l'interludi, que s'ha d'anar important. S'ha d'anar a crissar la gent. És important que a la mitja part s'aprofiti per anar a lligar. S'ha de fer una puta igualta. Ara ho has dit, una puta vuelta per aquest Tinder presencial. Doncs això, 3 horetes, És que són 3 horetes, tio. L'òpera és important i per això dura 3 horetes, és així. L'òpera és important. A veure què ens explica la gent. Som aquí al vestíbul del Liceu i estem preparats per fer preguntes. Venim aquí a ser la mosca collonera del Liceu, O sigui, Mira quanta gent esperant per fer foto. És un lloc per vindre aquí a fer postureig, és important. He vist que estava fent aquí ja una miqueta de postureo, no? O sigui... Home, s'ha de fer postureo al Liceu, ¿no? A veure, saps de què va l'òpera que vens a veure avui? Sí, es una tragedia, es Donizetti, me parece, ¿no? Jo no en tinc ni idea. Vale, sí. Sí, conozco a Serena, conozco a César, que van a cantar. Hemos estudiado en el conservatorio juntos y me hace mucha ilusión. Ah, amigo, tu també cantes òpera, doncs? Sí. Has cantat alguna vegada aquí? Ya me gustaría cantar aquí, sí. Mira, yo antes de estudiar canto he estudiado Bellas Artes, he tenido una banda de heavy, o sea que he conocido otro panorama antes de venir. Hòstia, o sigui, com es va de heavy a mezzosoprano? O sigui, Cosas de la vida. A veure, noies, és el primer cop que veniu al Liceu Under 35? Sí, perquè a vegades hem vingut a cantar, però... Què vol dir que heu vingut a cantar? Perquè nosaltres formem part d'una coral a la qual a les òperes i tal venim a cantar com a cor. I a quines òperes heu cantat? A Tosca, a Pagliacci, a la Bohème... Fa poc la Bohème vam cantar-hi. Quasi us hauria de preguntar a quines òperes no heu cantat. com és que heu trobat aquesta oferta del Liceu? Com és que heu dit d'anar a l'òpera? Bueno, jo fa molt temps que volia portar-lo a l'òpera i mirant per la web vaig veure això d'Under 35 vaig dir, nena, nuestra oportunitat. Heu anat al vostre armari i heu buscat en plan modelito. Putones. Al Liceu. He vist que també heu pillat el modelet, Has vingut amb el primer Louis V, has anat al teu armari i has dit, no, avui trauré el modelet del Liceu. Clar que sí. Jo us anava a preguntar quan vale tu outfit, us anava a fer un petit quan vale tu outfit, perquè veig que aneu molt arregladets, vull dir, no sé d'on... A mi aquests pantalons me'ls vaig comprar l'altre dia, em van costar €1. Aquesta camisa, posa-li 15 euros igual. Les compres em van costar 10 euros de segona mà també, i els mitjons aproximadament 2 euros. Aviam, les sabates posa-li 30 euros, el vestit el mateix i el bolso de segona mà quasi gratis. Escolta'm, però està bé, El Liceu de 35
es va barato i es va elegant. A veure, és el primer cop que veniu al Liceu Under 35? Under 35, sí. És una mica de cita, això? Esteu fent una mica de cita? Bueno, ha sigut un regal sorpresa, així que sí. Us ho ha regalat, o sigui, el teu pare us ha regalat venir al Liceu. Sí. Ja veuràs que és xulíssima, que jo abans he llegit una mica la sinopsis. Un drama, no? Un drama com el que ens agraden de debò als catalans. Un drama, tragèdia. Com és que has vingut al Liceu Under 35? La veritat o La veritat, una mica de veritat, una mica de La veritat. veritat és que m'hi han convidat. Oh, no, us hem de dir la veritat, és l'acompanyant del Marc Lessam. Anem a veure l'òpera. Jo crec que ens han de posar a primera fila a nosaltres. S'està cansat, perquè al final són 3 hores d'òpera, però són 3 hores d'òpera de qualitat, d'aquestes que s'han de veure sí o sí. I a més, més enllà de l'òpera que hem vist avui, l'experiència Liceu Under 35. Home, esclar, és que o sigui, ja de per si Lucia de la Marmura és un 10, la nostra primera òpera i ho hem gaudit. La nostra primera òpera. És que se dice pronto, però escolta'm, si a això li sumes l'experiència Liceu Under 35, que no us la podeu perdre, escolta'm, xapó. Gent guapa, ambient simpàtic, la Juliana i el Marc Lessam pel Liceu. Heu de venir, ens veiem al setembre. Us ho esteu perdent ja. Veniu ja. Va. Maquíssima, l'obra que vam anar a veure, tu? Maquíssima i nosaltres, vestidets una mica de gala. Anàvem en conjunt, anàvem en conjunt. Ha fet il·lusió, s'haurà de venir més al Liceu. I Potser punt. sí, va tocant. I avui parlarem d'una obra igual de maca, que és War Requiem, i per parlar-ne tenim la sort d'estar molt ben acompanyats, com hem dit abans, pel director artístic del Liceu, en Víctor. Bon Què dia, tal? com esteu? De l'1 al 10 com estàs tu? Que és l'important. Depèn del moment i del dia. Diguem 11 cada dia, però en algun moment ens trenquem. Un 11? Bueno, és que estem 11 parlant... cada Vivim aquí, dia? vivim, això és casa nostra, llavors ho vivim amb enorme intensitat. Som uns hooligans de l'òpera i, per tant, estem vibrant cada dia aquí. Com ha de ser. I som uns hooligans de l'òpera, però és veritat que avui ja ens hem equivocat una mica en aquest podcast perquè hem anat dient que parlarem d'una òpera que es diu War Requiem, i això és una mentida. Ja és la primera mentida que es diu. Perquè no és una òpera, és un oratori. Llavors, què vol dir això? Quina és la diferència? Què és exactament un oratori? Per què és diferent? Clar, si agafem una mica en l'evolució de les misses, no? De les grans passions de Bach, arribem a que Britten escriu una de les últimes exponents, diguem, d'aquesta obra religiosa, que és un Requiem, per tant és una missa de difunts, però aquí, des del punt de vista de l'òpera, la ocupem, la representem, la sanifiquem, i per tant hi ha soldats, vestits, hi ha el que és en escenari, el que són les conseqüències i els desastres de la guerra. És una reflexió una mica transcendent de què vol dir que els homes lluitin contra uns altres homes, no? Vull dir que, de fet, això és el que volem mostrar en escena. Clar, perquè és una obra també bastant moderna, no? O sigui, el context entenc que és posteriorment a la Segona Guerra Mundial. Bé, o sigui, anys 60, que és... 62. És ahir. En el món de l'òpera és ahir. Sí, tal qual. Portem una evolució més o menys d'uns 400 anys, no? L'òpera, per tant, en la història de la humanitat és relativament jove, no? Sí. I, per tant, Britten escriu això després de ser destruïda la catedral de Coventry, que està a Birmingham, es torna a construir i en la sacralització, diguem, de lo que és la catedral, li encarreguen per aquest moment que s'estreni el War Requiem. O sigui, és un encàrrec. És un Sorgeix encàrrec. tota aquesta història, no és una inspiració divina, és un encàrrec d'aquest senyor treballant. Sí, el que passa és que, bueno, la inspiració arriba sempre treballant, no? Això és tota la raó. Però d'aquell encàrrec neix com una mena com de discurs, també com plantejant-se una miqueta, doncs, com ha arribat l'home a aquesta situació de... Clar, ell és en essència un pacifista, un objector de consciència de l'època. Exacte. I per tant es planteja amb horror, igual que Goya, amb la sèrie de xilografies, els desastres de la guerra, quines són les conseqüències de que un home ataqui un altre. A més, quan són soldats que són obedients, que ni tan sols es plantegen l'ètica sobre a qui estan atacant i per quins motius ho estan fent, no? Bueno, al final, els grans artistes tots van reflexionar sobre els desastres de la guerra, i en el món de l'òpera també s'havia de fer i també es va fer. Jo per això, és que a mi em sap greu tornar-ho a preguntar, però no he acabat d'entendre encara, o sigui, què vol dir que sigui un oratori i no una òpera. O sigui, com tècnicament, quina és la... Sí. Jo ho podré veure, això, ho veuré i diré, això no és una òpera. Jo que ja he vist 2 òperes veig que no és una òpera. Diguem que en origen és un oratori, per tant, només es veuria en una sala de concerts Vale. o en una església, i no hi haurien personatges disfressats ni bigotis postissos, vull dir que cantant, res de tot això. un Cantar, concert. orquestra, sí, és un concert amb molta gent de cor, però tots vestits de frac. Això seria la presentació habitual. Aquí el Daniel Kremer, que és un director d'escena, el que fa és portar l'essència del War Requiem sobre l'escenari, pensant una mica quins són les reflexions que podien transcendir i colpir una mica el públic. I, per tant,
aboca tota aquesta reflexió al voltant dels desastres de la guerra. Vale. Esclar. Una mare que perd el fill, com una dona acomiada el seu marit, com torna aquest soldat absolutament trencat, com els soldats de Vietnam que quedaven absolutament trencats. O sigui, entenc que per anar a veure-la com dient, d'aquí sortir rient, aquí no. Exacte. Aquí s'ha d'anar preparat per dir, aquí això és com si em posés un disc de Radiohead. Et baixa una mica la moral? Home, és una peça transcendent. Jo crec que és molt colpidora precisament per les imatges també que la posada en escena s'acompanya d'unes imatges del Wolfgang Tillmans, que és un dels 10 noms referencials de la història de l'art. Avui és un fotògraf descomunal. I, per tant, ha fet gairebé un treball curacional en què ens explica tots aquests desastres amb aquesta transcendència a partir d'imatges, no? I realment és un projecte, és una proposta hipersensible, que és veritat que és una mica transformadora i, per tant, sí que apel·la a una reflexió, aquella última reflexió fins i tot que ens porta a pensar si el planeta té un somni, si podia ser aquest somni de viure un planeta ell mateix sense la presència de la humanitat. Exacte, sense senyors, que són aquests que es maten entre ells i potser respirarien més tranquils. És com aquesta dita, no?, en plan supercatastrofista que s'ha dit durant la pandèmia, no? Els humans som la plaga, no? Som la plaga. Bueno, és que se n'hauria de parlar també i també està bé anar a una òpera que no sigui superflua, que aprofundeixi sobre algunes coses. Llavors, recuperant una mica el que dèiem de l'oratori un altre cop, perquè jo estic obsessionada, com estàs veient, Clara, o sigui, això, tu ara has dit això és un oratori, seria com un concert, però tenim entès que això va ser una de les propostes escèniques més aplaudides durant el 2019. Sí. Això que veurem, no? Sí. Llavors, com això? Què? Clar, ve de l'oratori, com dius, i per tant el plantejament és una obra religiosa que fa aquestes meditacions i té un text en llatí que parla de la mort i de la vocació de Déu, del camí envers Déu, etc, de la llum, no?, que ens il·luminarà el dia que no hi siguem, tot això. És una proposta que ve de la English National Opera i va rebre tots aquests guardons, però clar, arriba la pandèmia i ja no va poder circular més. I per tant, la primera vegada que surt de Londres per viatjar a un altre lloc és aquí al Gran Teatre del Liceu. Això vol dir que, si veniu, no només veureu una òpera impressionant que segur que us encantarà, sinó que, a més, en el cas que no us agradés, com a mínim visualment, és una bestiesa que s'ha de veure. I podreu dir, jo ho he vist. És que, o sigui, funcions en plan amb obres, amb oratoris, guardonats amb premis aquí de la Parra. Bueno, estem parlant de... Per 20 euros, nois. Tenim més dubtes ja sobre què vol dir ser, perquè ets el director artístic del Liceu, com hem dit, què significa ser el director artístic? Significa casar-se amb aquesta institució i viure-la amb passió, no? Significa, igual que un xef amb un gran restaurant, el que ha de procurar és quin menú proposa, igual que un museu, un director artístic ha de procurar quina és la temporada que ha previst, un director artístic aquí fa una mica el mateix, no? El punt una mica original que he proposat, diguem, aquí al Gran Teatre del Liceu és mirar d'alinear tots els títols. Triem 9 títols operístics. Per tant, per mi té un sentit que estiguin una mica vertebrats a partir d'una idea. L'any passat va ser l'Obsessió, aquest any tots estan alineats a partir de la idea del paradís, per convertir aquest Gran Teatre del Liceu en el paradís del públic, no? Perquè pels muntatges que hi vinguin, per les grans veus, pels directors, per el moment de reflexió que es pot produir aquesta catarsi entre públic i el que passa sobre l'escenari, no? Amb els artistes, aquesta comunió que fa que es pugui aprendre alguna cosa. Hi ha unes lliçons a aprendre aquí al Gran Teatre del Liceu. I si no, com a mínim, una experiència estètica. I pels que ens estiguin veient que diguin, hi haurà algú que estigui pensant potser, hosti, això de ser director artístic m'agradaria molt Vull ser-ho. Vull ser-ho. Vull ser el pròxim. Com ho hem de fer? Pues és difícil perquè jo mateix ni imaginava que ho seria mai. Per tant, és un cop de sort, és buscar una miqueta. I no hi ha un postgrau de direcció artística del Liceu? No, el que passa és que has d'estar a prop segurament de la música, de l'òpera, saber alguna cosa de gestió cultural, i jo diria que són una mica les especialitats que he mirat de formar-me. Després, a partir d'aquí, és un concurs públic, per tant, era obert a que es presentés tothom, es van presentar, era un concurs internacional i vaig tenir la sort de ser triat. És que és molta pressió. La sort i el talent, també. Esclar, home. No tot és qüestió de sort. Ho han de dir els altres. Però d'alguna manera ser barceloní, no? I estar treballant com a director artístic a la casa genera una pressió singular, diguem, no? Que és divertit, però si hi ha alguna cosa que passa malament, els meus pares ho saben, saps? Amb la qual hi ha aquest punt de pressió extra. I l'opinió dels pares sempre és la més important. Ho és tot. Sí. Llavors, per exemple, quina és l'obra més ambiciosa que diguis
quina cosa més bèstia hem fet al Liceu, que te'n vagis a dormir i pensis que fort que jo hagi... Jo diria que encara no ha passat, perquè hi ha un somni que roman, diguem, els somnis del teatre, que és poder presentar el Sant François d'Assís de Messiaen. És una òpera descomunal. Gairebé és una òpera que va una mica en el camí invers. O sigui, nosaltres amb el War Requiem fem el camí de l'oratori ocupat com una òpera, aquí és totalment al contrari. És una òpera una mica força estàtica que el que pretén ser il·luminar com si fos un oratori. O sigui, és un camí a l'inversa. Jo diria que és un somni personal, però que no s'ha presentat encara al Gran Teatre. Però de les que s'hagin presentat, perquè, o sigui, el nostre objectiu és vendre aquí al Liceu. Hem de vendre aquí com que s'han fet coses de la... Que és el que s'ha fet. Tremendes. Jo crec que la pregunta és quina és de totes les que sí que has fet, quina et fa més il·lusió? Quina dius? Em sap greu que el Marc i la Juliana no l'hagin pogut anar a veure. Aquesta molaria tornar enrere i que la miressin. No, jo crec que la temporada 21-22 és la que està una mica més escrita per mi, les altres són precedents heredades, i per tant jo la 21-22 diria hi ha una norma a final de temporada descomunal, amb una mena d'huracà de crucifixos que només obria el taló la gent es queda amb la boca oberta, amb un repartiment descomunal. Després tenim una flauta màgica amb el Gustavo Dudamel dirigint, que és prou ingredient. Flauta màgica més Dudamel es converteix en una potència tremenda, diguem, no? Un Ariadne of Naxos cobra la temporada, un Requiem, un Rigoletto, que és hiperpopular. Aquest és el paradís. O sigui que hi ha una bona notícia, que és que encara esteu a temps de veure les obres que més il·lusió et fan. Sí, sens dubte. I després vindrà una altra temporada que em farà més il·lusió. O sigui, el tip més important per a un director artístic és que la següent temporada faci més il·lusió que la que deixes enrere. Perfecte. I seguint el fil amb aquesta cosa visual que estàvem parlant ara, una cosa que ens va agradar molt de tu quan vam investigar-te una mica és que ets dels principals impulsors de la performance que vau fer al Liceu ara fa més o menys un any, de posar de públic plantes. Va ser una performance, un show que estem a favor. Sí, va ser molt bonic, Va trucar-me un artista que hem col·laborat molt, que és l'Eugenio Ampudia, i vam dir, hem de fer alguna cosa, hem de liar-la grossa, no sé què, i dic, bueno, va veure què se t'acut, i al cap d'una setmana em presentava aquesta proposta. Clar, jo vaig veure claríssim, en el marc de la pandèmia, que estàvem tots tancats a casa, que el públic estava privat de ser públic, qui únicament podia ser públic era o animals o plantes, i per tant era una imatge molt, molt poètica que va transcendir, o sigui, va escapar-se fins i tot de les nostres pròpies mans, no? I una setmana després encara ocupava 80 portades a diaris americans només, o sigui que ens va explotar les mans. Va ser una imatge molt poètica, de les quals aquells balanços que es fan a final de temporada, aquí són les imatges de la pandèmia, no de la cultura, de la pandèmia. De les 10, una era aquesta foto de les plantes aquí. I que també és maco perquè està com vinculat amb el que parlàvem ara, de la idea aquesta que planteja War Requiem de com seria el món sense persones, tal. Doncs al Liceu amb plantes d'espectadors. Clar, no sé si ho havíeu pensat, que lligués això en plan amb la idea aquesta del món idíl·lic sense homes, o la idea del paradís? No, però bueno, visquent aquesta pandèmia ens ha obligat a tots a esforçar-nos a pensar com humans quina responsabilitat tenim respecte al planeta, i també examinant-nos si sopéssim amb el jo, nen, què li diríem i si aquest nen estaria orgullós de nosaltres mateixos. Per tant, jo crec que hem d'explorar una mica quina és la nostra responsabilitat. M'agrada molt la idea de sopar amb el meu jo, nen. Escolta'm una cosa, és el moment de passar a la part divertida, de rigor de cada entrevista, que no sé si serà divertida, però com a mínim sí que al final és un joc, i els jocs sempre venen de gust. Home, no estarem parlant aquí de l'exterminació de la raça humana. No, deixarem de parlar de si l'home és bo o no és bo. Sí, anem amb el joc. Clàssica part de l'entrevista més distesa, hem arribat en aquest moment, hem arribat en aquest punt. Com que veiem que el rotllo és bastant paradisíac, com que el tema és el paradís, i a nosaltres, com a tots els éssers humans, aquesta idea ens agrada molt, i a més comptem amb la teva presència, que ets un expert en el món de l'òpera, volíem que ens diguessis l'òpera que escoltaries en un dels paradisos que hem escollit, que no els hem escollit nosaltres. Vaig buscar a internet Los paradisos de la Tierra, em va sortir el primer article i em van dir que els 3 paradisos que hi ha al planeta Terra ara mateix eren els següents. Els dic jo, Vale. Els paradisos que va trobar la Juliana a l'article aquest aleatori són... Després d'una investigació molt llarga. Tremenda. Són Hawaii, d'acord? Cadaqués i els fiords noruecs. Quina òpera escoltaries... Per cada lloc. Per cada lloc. Sí. Quina òpera seria més idònia per cada paradís? Hawaii. Posem per exemple, Hawaii.
Aquestes No sé, platges lliga botàniques. molt Calor, malament, ja sé mojitos. que lliga molt malament, però és que ara estic tan posat amb Rigoletto que és una òpera descomunal i és bestial. Ja sé que lliga molt malament a Hawaii, però no sé per què. Però perquè lliga malament, no. No, Hawaii perquè és no espectacular, també. m'imagino una camisa tropical, diguem, per sentir el Rigoletto, però realment és una òpera fantàstica. Cadaqués, allò, de cop i volta una òpera al teatre de Cadaqués que deu fer 2 metres quadrats. Què imagines? És difícil. Jo per Cadaqués imaginaria o El gato con botas de Montsalvatge o L'enfant i el sortilegi de Ravel, que són 2 contes, però amb una inspiració molt mediterrània. Però una mica lleuger, perquè pensa que la gent a Cadaqués, tu t'acabes de prendre una paella descomunal i has d'anar a veure una òpera, ha de passar bé. Totes dues són lleugeretes, sí. Han de ser... Són curtes, són amables, són molt I després boniques. una òpera de veure amb jaqueta gorda, perquè estem als fiords noruecs. Aquesta hauria de ser el Ring, o sigui, amb la mitologia nòrdica que va influir tant a Wagner, no m'imagino una altra cosa que segurament el Ring, la tetralogia de Wagner. Una com que doni... 14 hores, 14 hores. Són 14 hores? 14 i mitja, 15, depèn de la versió, però sí, 14 hores. Suposo, no són seguides, Anava a dir, suposo que hi ha algun moment per poder-te menjar un bocat, ni que sigui. Són 4 títols de 4 hores i pico. Va per fascicles, no? Quin intensiu! De sobte estàs com en una mena de classe, no? Ja a Cadaqués era lleugeret, aquí no m'heu dit això i per tant... No, i de hauria de ser el Ring. fet està molt bé, perquè allà que fa tant de fred és allò que ve de gust estar a un espai tancat, perquè l'hivern entres en un súper i et ve de gust, doncs això igual, t'hi estaràs bé veient una òpera 15 hores o les que sigui. Jo és que t'anava a dir que era el moment aquest com de catarsi o de plenitud, d'estar com enmig de... O sigui, a dalt de la muntanya, perdona, i estar com en plan veient-ho tot i... Ja sents el Valhalla, ja sents els déus cridant-te i apel·lant-te, diguem, eh? Sí. Algun dia podrem veure aquestes òperes pròximament en següents temporades? Sí, Rigoletto immediatament al Nadal, les altres dues, ni el Ravel ni el Montsalvatge, de moment, perquè es van veure relativament fa poc, especialment el Gato con botas, i el Ring, home, és un desig tornar-ho a tenir. Tindrem Wagners, no el Ring de moment, però abans dels propers 5 o 6 anys ens agradaria poder començar un altre Ring. Perfecte, perquè encara tindré menys de 35 anys i per tant encara podré formar part de la comunitat del Liceu Under 35, que us recordem que us podeu registrar a la web liceuunder35.cat i ens haurem d'anar dient adéu perquè les coses bones també s'acaben. Moltes gràcies. Les òperes són de 14 hores, però ara l'episodi no pot passar de 20 minuts. No. O sigui, 20 minuts i ja està. Suficient. Juliana i Marc, gràcies. Gràcies a tu per programar aquesta meravellosa temporada i també per donar-nos l'oportunitat de parlar aquí amb tu en directe davant de tots els nostres espectadors. Moltes gràcies per veure'ns. Fins aquí la diversió per avui. Però, com sempre, recordeu que podeu veure War Requiem el 19 d'octubre en preestrena per 20 euros gràcies a Liceu Under 35. Registreu-vos ja, que porto ja s'està fent, està pesat. I el que no hem dit que és perquè podeu veure War Requiem, però la resta d'obres que podeu veure, vamos, esteu trigant. Plan per tot l'any. Escolta'm, gràcies per seguir-nos i disfruteu de la funció. Vagi bé. Adéu.